Com és l'eriçó? Una bola amb punxes. Però diuen a Bulgària que fa molts anys l'eriçó no era un animal que tingués punxes, no. Que va, tenia la pell fina, com la pell d'un conill. Diuen que aleshores l'eriçó feia la vida semblant a com la fa ara, però sense punxes. I diuen que un dia el Sol, el nostre pare de tots, el senyor Sol, va decidir que es casaria. I clar, com que el senyor Sol, el gran patriarca, s'anava a casar, va decidir que faria una festa, que per això era el pare de la vida. I aleshores va convidar a tothom, a tots els animals, a totes les bèsties, des de la més grossa a la més petita, en el seu banquet, en el seu casament. I tots els animals estaven contents, perquè clar, anaven de casament i menjarien de franc. Tothom menys un animal. Sabeu quin animal no estava content? L'eriçó. L'eriçó no volia saber res de casaments. I aleshores l'eriçó el que va fer és que es va ficar en el seu cau, en un cau molt fondo, i allà en el cau es va amagar, i allà es va quedar amagat perquè ningú no el trobés. Però el Sol, que ho veu tot, deia, a veure, ho veig tot, però no veig l'eriçó. Sisplau, eriçó, algú que em trobi l'eriçó. I aleshores va ser un ratolí que va arribar al fons del cau, va tornar i va dir, senyor Sol, l'eriçó està amagat en el cau. I aleshores el Sol va dir, doncs vull que li porteu aquest comunicat de part meva. Farem un casament i vull que tothom sigui convidat i vull que també vingui l'eriçó. Aleshores el ratolí va anar a buscar l'eriçó i li va dir, eriçó, que sàpigues que estàs convidat en el casament del Sol i que pobre de tu que no vinguis. Has de venir, és una ordre del senyor Sol. I l'eriçó aquest cop ja no podia dir que no. Així va ser que el dia del casament anaven tots els animals contents. Tothom, el lleó, l'àliga, les formigues, l'aranya, la zebra, el porc senglar, tothom anava content allà, fent una filera perquè anaven de casament i anaven a menjar de franc. Tothom anava content, menys un. Quin era el que no anava content? L'eriçó anava remugant, de casament, tinc ganes d'anar de casament, anava remugant, però clar, què havia de fer? L'eriçó també es va plantar allà, on es feia el convit, i aleshores hi havia una taula grossa on estaven tots els animals i n'hi havia totes les viandes, totes les fruites, totes les verdures i cadascun dels menjars que més agraden a cadascun dels animals. I estaven tots allà sentats i aleshores van dir que comenci la festa! I van començar a servir allà tots els menjars i tothom menjava i tothom feliç, tothom menys un, l'eriçó. L'eriçó estava allà que no volia menjar res. Bé, de fet, no és que no mengés res, anava arrossegant un còdol. Sabeu què és un còdol? Un còdol és una pedra rodona, una pedra redonda com les pedres de riu. Doncs anava arrossegant un còdol allà, l'eriçó, i no volia saber res del menjar, no volia tastar res. I tots els animals, vinga, festa, visca el Sol! I apa, visca! I l'eriçó, remugant. Així anava passant l'estona. Però per què estava enfadat? Doncs mira, ara ho sabràs. Resulta que va haver un moment que va entrar el Sol i va dir, què tal? Com esteu? I els animals van dir, molt bé, visca el Sol! Però aleshores el Sol, que ho veu tot, va dir, escolta, eriçó, a tu no et veig content. I l'eriçó, diu, escolta, eriçó, què passa, que no t'agrada el menjar que hem portat? Que vols alguna cosa en especial? Ja saps, és la meva festa, vull que no falti de res, allò que vulguis, et serà servit. I l'eriçó deia, no, ja està bé. No, escolta, va dir el senyor Sol, et falta alguna cosa, a veure, digue'm, quin és el teu problema? I aleshores l'eriçó va dir, bé, majestat, és que... Sí, va dir el Sol, a veure, digue'm, perquè et veig que estàs arrossegant còdols, pedres. Tu creus que en el meu casament has de menjar pedres? I aleshores l'eriçó va dir, bé, majestat, ja que m'ho pregunteu, us ho explicaré. I l'eriçó va dir això, davant de tothom. Jo he estat pensant, majestat, que normalment, quan la gent s'estima i s'ajunta, aleshores, si les coses van bé, acostumen a tenir... Què passa quan s'ajunten dues persones de sexe diferent, tenen fills? Aleshores va dir a l'eriçó, jo he estat pensant, senyor Sol, que si us ajunteu amb una parella i teniu fills, doncs clar, he pensat que ja la vida a vegades és prou difícil amb un sol sol. Vull dir, perquè clar, fa molta calor, oi que sí? A vegades aquí fins i tot a la Cerdanya fa molta calor, sí o no? Aleshores va dir l'eriçó, clar, i no vull imaginar-me com deu ser si de sobte, en comptes d'haver un sol, doncs n'hi ha 2 sols, 3 sols, 4 sols,
o 5 sols. Aleshores, clar, no hi haurà res perquè l'aigua s'evaporarà i aleshores no hi haurà plantes perquè es moriran, quedaran marcides i aleshores no hi haurà res per menjar, només que còdols. I com que només hi haurà còdols, doncs aleshores jo per això, per acostumar-me, doncs ja vaig menjant còdols, així em vaig fent a la idea. Sí, i el sol es va quedar pensant. Va fer unes passes enrere, va tancar les portes de la sala on estaven fent el convit i es va retirar. I tots els animals van dir: Eriçó, ets un bocamoll, Eriçó, apa, que també dius unes coses, Eriçó. I ja tothom estava així una mica, que ja no era el mateix. Sabeu quan la festa s'ha igualit? Doncs ja tothom estava així, fins i tot van enviant el ratolí a que entrés allà a la sala on estava el sol i quan va entrar va veure que el sol estava ja meditatiu, així. I va tornar el ratolí i va dir: sembla que està així com molt seriós, el sol. I al cap d'una estona llarga, el sol va tornar i va dir: escolteu, he decidit que no em casaré, que s'ha acabat la festa. I a poc els animals van anar desfilant, però cadascun dels animals anava pensant: això ha estat per culpa de l'eriçó. Sí, per culpa de l'eriçó, perquè és un bocamoll, s'hagués callat la boca i haguessin pogut continuar de festa. I així van marxar. I quan ja van ser fora, aleshores, en el moment que va sortir l'eriçó, tots els animals volien matar l'eriçó. Sí, i diran: bocamoll, ets un bocamoll, a l'eriçó. Es havien d'amagar i aleshores es va fer de ficar dintre d'un cau i allà en el cau, tancat, doncs, amb una boca molt estreta, de manera que cada cop que venia un animal doncs, es pogués defensar una mica dels petits, perquè clar, dels grans no hi havia res a fer, però l'eriçó no sortia mai. I van anar passant els dies, les setmanes, fins i tot els mesos. Però va haver un dia que el sol, el gran patriarca, va cridar a l'eriçó i va dir: eriçó, vine, que vull parlar amb tu. I l'eriçó, amb la seva pell suau de conill, es va plantar davant del sol i va dir: sí, majestat. I el sol va dir: mira, eriçó, saps què? Vaig estar donant-li moltes voltes a les teves paraules i encara que no em van fer molta gràcia en el primer moment, haig de reconèixer que tenies tota la raó. I és per aquest motiu que vaig decidir que no em casaria. I l'eriçó va dir: ja, però ja veieu, ara jo no puc sortir. I el sol va dir: ja, és això el que té la veritat. A vegades la veritat no agrada, però et diré una cosa, va dir el sol. Per haver estat tan valent, et faré un regal. I en aquell moment va ser, diuen, a Bulgària, que és d'allà on és originària aquesta història, que el sol va regalant a l'eriçó les seves punxes. I va dir: a partir d'aquest moment, vull que continuïs fent el mateix que has fet sempre. Vull que diguis la veritat. I si algú et vol fer mal, aleshores et fas una bola i et protegeixes. I diuen que és des d'aquest moment que l'eriçó té punxes. I és d'aquesta manera que l'eriçó es protegeix com el sol. Que el sol, si us fixeu, no el podem mirar de fit en fit perquè amb les seves punxes ens crema els ulls. Doncs diuen que d'aquesta manera l'eriçó en petit és com una mena de sol, que pot dir sempre la veritat i si algú li vol fer mal, es fa una bola i es protegeix amb les seves punxes. Catacric, catacrac, un altre conte i s'ha acabat. Bé, doncs